Aquesta setmana el Departament de Salut vacuna prop de mig miler de pacients dependents de grau 3 i els seus cuidadors a Figueres. Hi ha un punt habilitat darrere del CAP Ernest Lluch, a l'aparcament d'autobusos turístics, on sí cal s'hi pot accedir amb cotxe. Aquesta setmana ens hem dedicat a cribar els pacients dependents grau 3, que són pacients que tenen possiblement més dificultats a mobilitzar-se dels domicilis i que tenen més necessitats assistencials, però hem demanat a la població que fes un esforç amb tots aquells que podien, que els hi oferíem, que poguessin venir amb cotxe, i hem muntat el dispositiu que veieu aquí darrere, no? Que és aquest pàrquing que ens han cedit aquests 3 dies per poder fer la vacunació a dalt del cotxe i aquí a l'exterior. Al final de la setmana calculem que aquí en el pàrquing haurem fet uns 370 pacients, entre, evidentment, cuidadors i pacients dependents, i alguns add-ons, que també ja hem començat pacients amb atenció domiciliària, que també hem començat a cribar. Als matins es fa vacunació a domicili, un procés més laboriós. Els pacients que, evidentment, tenen molta més dificultat per venir, doncs anem nosaltres al domicili i hem organitzat equips mòbils per anar als domicilis i vacunar als domicilis, agrupant grups de 6 persones perquè la vacunació sigui més fàcil. Aquesta setmana, perquè això ho hem d'organitzar setmana a setmana, haurem fet unes 130 dosis a domicili. Un cop vacunats cal esperar uns 15 minuts per assegurar que no hi hagi efectes secundaris.